Gràcies, senyora presidenta. Bona tarda. Moltes gràcies per les seves compareixences i els seus testimonis. També gràcies a les activistes que ens acompanyen, pel seu coratge, per la seva valentia i la tasca tan meritòria que realitzen. I també per donar a conèixer realitats completament amagades, com la que la senyora García del Cid ens ha referit. Qüestió que crec que no ha de fer menystenir els abusos i maltractaments patits pel senyor Moreno. Són d'un tipus diferent, però són igualment rebutjables i mereixen la nostra més absoluta condemna, tant en un com l'altre cas. Avui se'ns ha portat al Parlament un fragment de la nostra història recent, que és obligació de totes conservar per tal de poder donar pas a la reparació i des d'aquesta perspectiva completament determinades a fer-ho possible. És cert que hi ha prou documentació com per poder afirmar que no es va tractar en cap cas de casos aïllats, els abusos, l'explotació, les vexacions del règim franquista que fa la infància, en realitat el blanqueig de l'adoctrinament, com se'ns ha referit en una ocasió anterior, sota una suposada política de caritat van fer de centres que haguessin de ser centres educatius, centres de cures, una mena de presó pels infants més desfavorits, pels fills dels republicans, pels anomenats rojos. L'obra de protecció de menores, en aquest sentit, amb la seva xarxa de centres, va ser molt simptomàtica, però què dir jo que eufemísticament en deien el Patronato de Protecció de la Mujer i que tenia com a objectiu la reparació de dones i negació de la seva dignitat com a éssers humans, amputant la seva condició i fent bàsicament de guardianes de la moral, no només de la sexual, de tot tipus. En definitiva, sembla clara l'existència d'aquests abusos i entrant en el terreny de les preguntes, partint de la base que ens agradaria que ens traslladin com consideren que podríem ser útils per ajudar, per contribuir a tot això, però també entrant en el terreny d'alguna possibilitat, si el fet que la no subjecció a la normativa penal estatal per part dels estaments eclesiàstics, que porta pràcticament a la inimputabilitat dels abusadors, l'obligació de compartir amb les víctimes les autoritats, però també la retirada del finançament i dels honors d'aquestes institucions, dotades amb càrrec a pressupostos públics, en molts casos, o la retirada de les autoritzacions administratives pel desenvolupament de les seves activitats en cas de conductes encobridores o d'ocultació de les investigacions, els semblaria que podrien ser interessants de cara a aquesta reparació, només a tall d'exemple, però insisteixo que ens agradaria sobretot conèixer la seva opinió, aquelles propostes que consideren que puguin contribuir a aquesta reparació que feia referència anteriorment i que siguin dissuasives de la comissió d'aquestes conductes que és cert que es donarien en un context social completament diferent, però que crec que ens hem de conjurar tots i totes, acabo, perquè no es tornin a repetir. Moltes gràcies i per nosaltres aquesta és una comissió important, per En Comú Podem, és una comissió molt rellevant i aspirem a que sigui veritablement útil. Moltes gràcies.